Qui ens havia de dir fa un any que els càntics d'amor i els himnes de pau ressonarien en les nostres finestres i balcons i no en els nostres camps i tallers? Que a vegades quedar-se quiet sense fer res també és avançar en marxa triomfal. Qui ens havia de dir que calia silenciar la guitarra mora i deixar sonar la veu de l'aigua per atresorar la nostra riquesa més preuada? Que els nostres paladins de l'art amagarien ses victòries gegantines en la foscor del taller? O que els nostres jardins enguany no es vestirien amb el tapís de la nostra fe? Ha sigut temps de pocs brindis, de celebracions a distància i de reflexionar baix la calma de les arcades de les palmeres. Fa un any que calla el nostre vibrant ressò. Sense pólvora, ni foc, ni música que canten l'albada de la nostra regió. Però valencians, en peu, que ens alçarem una i mil vegades, que la nostra veu saludarà la llum d'un sol novell. I cantarem tots a una veu, com a germans, de nou en el taller, de nou en el camp, amb els nostres càntics d'amor i himnes de pau. Perquè encara que ens costi respirar, en l'aire sempre onejarà la nostra senyera. Visca València i visquen les falles!